Hola, bon dia, soc la Laura, una voluntària de la JEDIC, i ens trobem aquí en el complex educatiu de Tarragona, on s'estan realitzant els dos cursos de la CIATE, el de dinamitzadors i el de gestió. Anem a veure què tal. And I feel this all the time. I love it how we lose our days. Hola, bona tarda. Estem aquí en el complex educatiu de Tarragona, de la CIATE, amb l'Anna, del grup 6. I ara ens explicarà una mica com ha anat la seva experiència en les primeres activitats. Pues avui hem arribat, feia molta calor, hem anat al teatre, ens han presentat els directors del CIATE, ens han explicat com funcionaria el curs, ens han donat les habitacions i hem estat fent, el meu grup ha estat fent esport adaptat i un ball d'aeròbic. We lost our innocent love, innocent love. Too late lies, making love, making love. I know you're something, now I'm trying not to misbehave. When you sit sipping ice strings, I'm busy making little talks to waste it all. Wow, the feeling you're wasting some time on. You're losing a little love, you're wasting some time on. Ara estem amb el Marc, del curs de gestió. Explica'ns una mica què tal, l'experiència. Molt bé, està molt bé les classes, amb els companys, amb els professors, molt bé. T'està agradant? Molt bé. Està sent interessant? Sí, de moment sí. Estàs aprenent? Sí, de moment sí. Doncs aquesta és la idea. Innocent love.